Un senyal. Una plaça tancada. A dintre, una merla que canta. Les branques nues i la trama del cel. Tot jeu sota la llum esmorteïda. La merla és una pedra en el silenci. Hi ha una dona que mira entre els barrots. La plaça és un quadrat, calculadíssim i perfecte, però en el món del més enllà, de la llum dels fanals, els arbres enlairen les branques i un cor petitíssim de merla batega. I jo m'aferro als barrots, esperant un senyal que no sé si és possible que arribi. Laia Noguera Clofet, Calella, 1983.